Hola, benvinguts a aquest espai que l'Eliana Televisió ha oferit de forma gratuïta a totes les formacions que es presenten a les pròximes eleccions municipals del 26 de maig. Continuem amb la nostra tanda d'entrevistes quan estem arribant ja pràcticament a la fi d'aquesta campanya. És dimarts, són aproximadament les 7:15 de la vesprada i cal que presentem a la nostra següent convidada. Ella és Isabel Montaner i és la cap de llista de Compromís. Molt bona vesprada, Isabel, i benvinguda. Hola, bona vesprada. Doncs anem a començar a fer un poquet de profunditat de com és el vostre programa electoral, però primer volem saber, després de l'experiència de la primera campanya, que va ser la del 2015, i després d'uns anys com a regidora, primer en l'oposició i després a l'equip de govern, com afrontes tu aquesta campanya política d'enguany? Bé, nosaltres l'enfrontem amb la mateixa il·lusió i la mateixa força que tinguérem fa 4 anys, perquè veníem amb molta força, amb molta il·lusió. Som una candidatura que no sé si serem la més jove, 33 anys de mitja, i òbviament pues, ara amb una experiència, tant a l'oposició, des d'on intentarem fer una oposició constructiva, en positiu, i de fiscalització a l'equip de govern, i on hem estat també governant i pensem que hem donat estabilitat a un govern, però aprenent a governar en qualitat, en coalició, disculpa. Com han preparat enguany la seva campanya? Hi ha hagut alguna diferència respecte a la campanya anterior? Sí, clar, l'experiència i el saber què hi ha més o menys en totes les àrees te dona també que enfrontes la campanya amb més saviesa, no? Amb molta més tranquil·litat, el saber que Compromís és una força estable, és una força d'esquerres i progressista que ara mateixa està instaurada en tot el País Valencià i en el nostre municipi també, i bé, és la il·lusió del continuar, el saber que tens un bon projecte, un bon equip i saber que entre totes podem construir una Eliana que ens englobe a totes les persones. Ara anem a parlar ja d'aquest programa electoral en el que volen revalidar, formar part del govern o fins i tot arribar a l'alcaldia, que és l'objectiu prioritari, suposo. Han mantès algunes reunions amb col·lectius municipals per preocupar-se de la seva situació? Han incluït en el seu programa algunes de les propostes que els han fet aquests col·lectius? Sí, òbviament, fer un programa electoral no es fa ni en un dia, ni en dos, ni en estar temps de campanya. Nosaltres portem 4 anys parlant amb la ciutadania de l'Eliana i, òbviament, amb el seu teixit associatiu. I, clar, dins de la nostra ideologia, de les nostres línies programàtiques, hem obert la participació a les persones que han volgut participar i a les associacions que també ens han aportat la seva visió del que és l'Eliana i de com podem millorar-la i enfrontar un futur totes juntes. I després d'aquestes reunions, quina és la situació actual que té l'Eliana? Com veuen vostès el municipi? Nosaltres veiem una Eliana que està bé, és un bon poble per a viure, és un poble que s'ha convertit en referència en la comarca en aquests últims anys, sobretot en els últims anys democràtics, però també sabem que falta molt per fer, hem de ser un poble molt més amable per a la gent jove, molt més igualitari, un poble que ha de pensar en les persones i posar-nos a totes les persones al centre de la política municipal. En el seu programa polític trobem 4 blocs temàtics o 4 grans blocs i un total de 91 propostes. Són moltíssimes també. Quina és la línia o les línies generals al voltant de les quals es conforma aquest programa? Bé, vaig obrir l'índex. Aprofitem. Sí, nosaltres hem fet 4 grans blocs. Hem començat i no és una qüestió que que no estiga pensada, és una qüestió molt pensada en l'Ajuntament per a les persones. Un Ajuntament que pense primer en qui formem l'Eliana. Després, òbviament, hem de fer un poble de sostenible, un poble ecologista, hem d'avançar en mesures que avancen, hem fer de l'ecologisme la nostra política també municipal i transparent també. Un poble, el tercer bloc, en què aposta per la cultura, per la transformació i per la vida, per la gent que formem tota la població, la infància, la política lingüística, el nostre idioma, la nostra llengua. I, òbviament, som un poble de referència en el que és el xicotet comerç, del sector comercial, del sector serveis, i això ha de ser també senyal d'identitat de la nostra Eliana i que això figure també en el progrés, en el futur, que l'Eliana serà. Anem a començar a desgranar poc a poc totes aquestes propostes, bloc per bloc. Comencem per el primer bloc, com bé deia, està anomenat l'Ajuntament per a les persones i destaquen sobretot propostes per a erradicar la violència masclista i també moltes polítiques inclusives.
inclusives. Podria destacar les mesures més importants per a vostè i les que de segur si arriben al govern valen portar endavant? Bé, nosaltres pensem que la formació és imprescindible. Solament una població educada podrà viure en igualtat, perquè, òbviament, estem educats en una societat masclista i volem una societat feminista que brinde la igualtat per a totes les persones. Ara mateix tenim col·lectius vulnerables, com són les dones, que patim una escletxa, tant salarial com de vida, que pateixen violències masclistes i de gènere. També tenim persones que, pel fet de ser i d'estimar en la diversitat, es veuen amb menys dret que la resta i, òbviament, hem de desenvolupar formació que facin que la població siga més diversa, més inclusiva i molt més integradora per a totes les persones. Les polítiques d'igualtat i les polítiques LGTBI han d'anar de la mà de les lleis que es van aprovar en la Generalitat. En aquests últims 4 anys hem tingut la sort de tindre un govern progressista, el govern del Botànic, i tenim unes de les lleis més avançades que ens ha donat tot el país, tota Espanya. Tenim la llei trans i la llei de LGTBI i hem de fomentar la seva aplicació i per a això ens faltarà formació per als tècnics de l'Ajuntament i, òbviament, per a la ciutadania també. I en les polítiques inclusives, pues, el mateix, la gent gran i la gent amb diversitat funcional han d'estar incloses en les polítiques municipals amb plans de mobilitat, accessibilitat per a tota la població, perquè, òbviament, la gent que es maneja amb cairetes de rodes, amb muletes, amb crosses, han de poder accedir als espais públics i als carrers en igualtat de condicions que la resta de la gent. Sabem que és una qüestió molt ambiciosa, però que, bueno, estem disposades a enfrontar-nos a aquestes qüestions. En aquesta part també destaca la creació i l'obertura de borses d'habitatge social. Quina seria la fórmula que volen aplicar per a crear aquestes borses? Bé, n'hi ha plans específics i existeix, està regulat en la Generalitat Valenciana i hem de posar-se en contacte amb totes les administracions competents. Sabem que l'Ajuntament, tot i que som l'administració més propera, tenim menys competències que quan sigui ninguna administració i ara mateix estem restringits per el sostre de despesa i per la taxa, per la llei de sostenibilitat i racionalització de les administracions públiques. O sigui, solament les he dit en castellà, és una qüestió. Però aquestes coses hem de posar-les en comú amb les administracions, hem de fomentar l'habitatge jove i l'habitatge per a la gent més vulnerable, perquè pensem que solament així integrarem a totes les persones que volen fer de l'Eliana el seu poble per a viure, per a establir la seva vivenda. El segon bloc porta per títol l'Eliana sostenible i transparent. Precisament la transparència ha estat una de les àrees que han gestionat quan han format part de l'equip de govern. Tenen moltes propostes en aquest sentit de transparència. Quines són les que més ganes tenen de portar endavant? Quines són les necessitats ara que han pogut estar dirigint aquesta àrea? Han pogut detectar quines són les faltes o què és el que cal aplicar? Sí. Òbviament, la voluntat política, ja ho heu vist, això és una declaració d'intencions i la nostra voluntat és fer l'Ajuntament el més transparent possible. No ens ha sigut possible fer totes aquestes coses perquè el que més falta en l'Eliana, en l'Ajuntament de l'Eliana, són recursos tècnics i humans. L'administració no està preparada per a l'administració electrònica, això haurem de posar-se al nivell del segle XXI en el que estem vivint i també, òbviament, ens fa falta recursos tècnics preparats per tal de que tots els departaments executen l'últim pas, l'últim tràmit administratiu, que és donar-li transparència a l'últim procediment. Però no és una qüestió de voluntat política, els polítics al final apleguem fins on apleguem, és una qüestió de possibilitats i això hem de dotar de possibilitats a aquest Ajuntament. Aleshores, per això ho tornen a incloure tot en aquest programa, no? Suposa perquè fins ara no s'ha pogut fer, i que el primer pas seria tindre els mitjans tècnics necessaris. Clar, òbviament. Sí que va ser una de les qüestions de transparència primordials el poder fer i brindar el directe per als plenaris, que és un organisme de gestió de l'Ajuntament i que pensem que ha sigut una bona ferramenta per a la ciutadania, perquè així veuen de quina manera es governa el poble, tant en l'oposició com des del govern. I pensem que en aquesta línia hem de continuar dotant de recursos tècnics, de més serveis per a que al final tota la informació siga accessible, perquè ara mateixa, pues, sí, es publiquen tots els comptes perquè és d'obligatori compliment per a l'Estat,
però molta gent desconeix que està tots els anys publicat el compte general a l'accés de tot el món en butlletins oficials de l'Estat i de la província. També han demanat o pensen que és necessària l'ampliació de l'Ajuntament a la Casa Annexa. És viable aquesta ampliació actualment? Nosaltres pensem que ara mateixa seria més viable que en ningú moment. Pensem que aquest Ajuntament ja té més de 30 anys i en 30 anys l'Eliana ha crescut molt, afortunadament. Són moltes més persones les que habitem l'Eliana i per tant se'ns ha quedat de recursos xicotets i disgregat l'Ajuntament. Entonces, pensem que hem de fer l'esforç per tal de centralitzar tot i de fer una casa consistorial que siga la casa de tot el món en el que tot el món càpiga, perquè ara mateix estem en recursos xicotets. El medi ambient i també el benestar són algunes de les seues línies d'actuació, com han comentat adés, és un d'aquests blocs principals. En aquest sentit, també volen continuar la tasca que ha realitzat la regidora de benestar animal que ha estat fins ara, Carmen López, perquè continuen apostant per les colònies felines, per el CES i per totes aquestes coses que ja s'han ficat en marxa fins ara, com també l'ordenança de benestar animal, pràcticament pionera. Però quines incorporacions volen realitzar tant en benestar animal com en medi ambient? Bé, el programa s'especifica molt clarament i no vaig estendre massa. Nosaltres des de Compromís vam prioritzar a l'hora d'entrar al govern la creació de l'àrea de benestar animal perquè abans estava en altres àrees, estava inclosa dins d'altres àrees. Pensàvem que era necessari, no ho hem inventat, això Compromís a València, el govern de la nau ja el va fer al principi de la legislatura, però sí que és cert que en un poble més xicotet com és l'Eliana pues no s'havia vist. Ara mateix s'ha donat compte de que això era molt necessari perquè totes les persones del poble o tenen o conviuen amb animals, siguen dels teus veïns o siguen d'alguna persona del poble. Entonces, nosaltres continuarem fomentant el benestar dels animals sempre de la mà de les persones, de la ciutadania que el formem, perquè òbviament n'hi ha associacions que s'han muntat al voltant de la creació d'esta regidoria. I és una bona notícia perquè hi havia gent que ja estava tenint cura dels gats de carrer, per exemple, però no s'havien organitzat com una associació i ara l'estar organitzades pues, ens dona molta més seguretat que aquest treball avançarà de la mà d'ells, però l'Ajuntament ha d'assumir que els gats que són del carrer són nostres i hem de dotar-los d'un benestar i aquestes coses, encara que és un programa per a 4 anys, això desgraciadament ens costarà molt més. Ara mateixa pense que s'han atès 200 gats de carrer i amb un bon pressupost, però hem de continuar impulsant este mètode, el de captura solta i esterilització, bueno, esterilització i solta, i hem de continuar avançant en el que fomenta el benestar animal. I en el medi ambient, bé, els nostres joves, les joventuts de Compromís, estan dins del moviment del Fridays for Future, que no sé si l'he pronunciat molt bé, però la qüestió és que és una realitat, el canvi climàtic és una realitat, i si no tenim cura del nostre medi ambient no seran generacions molt posteriors les que tindran un pitjor món en el que viure, serem nosaltres mateixa o les nostres filles i fills, i per tant hem d'apostar per una economia sostenible, per una reutilització dels productes, una menor emissió de plàstics i una qüestió que amb xicotets gestos pots anar ajudant a que el teu poble siga igual que te'l vas trobar tu quan vas vindre, o sigui, tu, les persones que estem ja vivint. A més, també en aquesta part parlen d'urbanisme i proposen fer tota una remodelació del municipi creant un pla estratègic on també es tinga molt en compte l'accessibilitat, de la qual l'ha parlat fa uns instants, però també la perspectiva de gènere. Quin és el model urbanístic que vol Compromís per al municipi de l'Eliana? Nosaltres volem un poble que siga per a les persones. Les persones que més transiten són les dones, les que més fan els seus desplaçaments a peu i les que, si les voreres no estan bé, si no n'hi ha prou carrils bicis, tenen pitjor el poder moure's. Per tant, ja n'hi ha moltes ciutats i ciutats de les no, anomenades ciutats del canvi que aquestes coses les han implementat en els seus programes, en les seues polítiques, i s'ha vist que és el futur, que totes les polítiques que es facin des de la perspectiva de gènere són les úniques que engloben a tota la població, homes i dones, i que no aplicar-les vulnera els drets del 50% de la població. Pensem que mai s'ha fet, que una persona no és conscient de la inseguretat que provoca en algunes dones el tornar a sa casa i que no n'hi ha una llum adequada. No estem parlant de fomentar la contaminació lumínica, sinó una bona il·luminació per a crear seguretat. Saps? I bé, el model de poble que volem pues, és un model de poble que estiga acord als nous temps que corren, que siga un poble feminista i integrador.
L'últim dels blocs porta per títol l'Eliana, poble comercial i de progrés, on podem trobar diverses mesures per al foment del comerç local, també altra de les regidories que han gestionat vostès. També tenim propostes com la creació de cooperatives laborals que es basen en l'economia sostenible. Podria ampliar un poc en què consisteix aquesta mesura en concret, perquè és una mesura que ens ha cridat prou l'atenció. Bueno, el moviment cooperatiu és un moviment associatiu. Mentre unes persones generen riquesa, una riquesa familiar, perquè al final les xicotetes empreses són la riquesa del nostre dia a dia, del nostre poble, pues si es posen en conjunt es comparteixen despeses, es comparteixen també guanyances. Entonces nosaltres el que pensem és que hem de fomentar l'economia cooperativa, el poder transmetre sabidoria entre uns i altres i compartir sempre està bé perquè aprenem i tot el que siga per aprenentatge és bo. Sobretot s'han centrat en aquest apartat, en el model de poble comercial, en el model de xicotet comerç, però quin és el model econòmic que volen vostès per al municipi? Perquè no cal oblidar que ahir hi ha un polígon industrial que ja està ahir. Sí, crec que l'hem nomenat, el polígon industrial està a punt d'acabar-se i el que hem de fomentar és que les indústries puguen vindre a l'Eliana perquè sí, el nostre xicotet comerç és una senya d'identitat, és la principal font econòmica del municipi i una referència a nivell comarcal. Hem de tindre cura del que ja tenim i, òbviament, sabem que el sector industrial és un sector que genera treball, que és bo per a la gent i si tenim un polígon que desgraciadament ha sigut molt llarg de construir, on moltes veïnes i veïns han estat afectats, nosaltres ja aquesta legislatura hem pogut viure com s'ha desactivat la finalització d'aquest projecte que pensem que era necessari i que òbviament tenim la sensació d'haver perdut moltes oportunitats i de no tindre un bon acord, però al final estem veient el final i pensem que bueno, s'han d'instaurar noves empreses, ha de vindre noves formes de treballar i de crear bons llocs de treball i una vida digna perquè la gent de l'Eliana i del seu voltant tinga possibilitats de treball i de desenvolupar la seva vida. No obstant això, estan parlant de fomentar el medi ambient, van a deixar que qualsevol tipus d'empresa s'establisca en aquest polígon industrial no. O tindran mesura i compte de quin tipus d'empreses són? Clar, òbviament, este polígon no és qualsevol polígon. Este polígon ja està, quan es va desenvolupar en el seu inici, ja té unes restriccions i per tant això hem de filar molt prim perquè qualsevol empresa no va poder vindre així. Tenen que tindre unes mesures de sostenibilitat ambiental i de millora del medi ambient perquè no totes les coses caben en este polígon. No és un polígon molt gran, no tenim un model de polígon dels que antigament es construïen i pensem a més que és un bon moment perquè la Generalitat està impulsant aquest tipus de polígon i que podríem beneficiar-se d'algunes mesures econòmiques, de bonificacions que estan donant des d'altres administracions com és la Generalitat. El seu programa es tanca amb la proposta de gestionar la responsabilitat social de l'Ajuntament elaborant un codi ètic amb clàusules socials i criteris de compra responsable, fomentant la formació i la sensibilització del personal. Què volen dir amb això? Quin model d'Ajuntament vol Compromís per l'Eliana? Bé, crec que és el model de progrés, el model feminista i el model d'economia sostenible i d'ecologisme. Compromís és una coalició de partits en el qual aquesta és la nostra senya d'identitat, aquesta que t'acabo de dir. Per tant, nosaltres pensem que hem de fomentar aquestes clàusules socials, que no és que ho hàgim inventat, és que des del 2018, en l'entrada de la llei de contractes nova, això és una de les qüestions que s'ha d'impulsar, o sigui, que és obligatori alguna mesura d'aquestes. I nosaltres volem anar un pas més enllà i a part d'apostar per el feminisme, perquè no hi ha cap diferenciació de gènere a l'hora de la contractació ni escletxa salarial, òbviament també afavorir el medi ambient i la compra sostenible i de quilòmetre zero i totes aquestes coses que afavoreixen la nostra ciutadania. Hem fet ahir un breu repàs per a alguna d'aquestes propostes, que són pràcticament un centenar les propostes que presenten al seu programa, però m'agradaria saber si se'ls ha quedat alguna a la butxaca. Pensa que cal alguna més destacar a banda de les comentades a més? Segurament ens haurem deixat moltíssimes coses que no estiguen en el programa, però això no és més que una declaració d'intencions. És un full de ruta i òbviament està obert a l'actualitat que puga anar passant. Tenim 4 anys per davant de treball.
Sabem que hem estat 4 anys ja al govern i que teníem un full de ruta que hem anat complint en base a les nostres possibilitats, perquè també no hem d'oblidar que érem una força minoritària dins de l'Ajuntament, però dins de les nostres possibilitats sí que hem prioritzat aquestes línies i hem de continuar prioritzant-les, però òbviament sempre dins de les nostres possibilitats hem d'atendre l'actualitat de l'Eliana. No podem saber què passarà d'ací un any o dos. Anem a parlar un poc de la gent que l'acompanya en aquest projecte, i és que encara que la gent d'aquesta casa pot veure la presentació de la candidatura de Compromís a través de l'Eliana Televisió, nosaltres vam estar presents, anem a aprofitar aquesta entrevista en directe també per contar una mica qui t'acompanya en aquesta candidatura electoral. Bé, són 21 persones, tot i que només tenim 10 regidors, tenim 4 persones que tanquen com a suplents. Aquesta vegada hem decidit que faríem una llista paritària, tenim una llista 50% homes, 50% dones, i ja t'he comentat que la nostra mitjana d'edat, és que ho hem comptabilitzat, són 33 anys, és una llista molt jove, però a la vegada molt preparada. Tenim persones, que, com és el número 2 de la llista, que és Pau de Miguel. Pau és politòleg, ha estat assessor en el Senat i la veritat és que ja té una experiència i un bagatge polític. Tenim a persones que creguem que tenen moltes ganes. Totes les persones que s'han acostat a Compromís durant aquests 4 anys i ara per a les eleccions són persones que tenen moltes ganes d'aportar, de continuar treballant i de fomentar els valors democràtics i d'esquerres de Compromís i el feminisme i l'ecologisme polític, i són persones que estimen, sobretot per totes les coses, l'Eliana, el nostre poble, per a construir juntes una Eliana que siga, com diguem, el nostre lema, l'Eliana de totes. Nosaltres tenim això, persones en ciències polítiques, mestres, tenim persones involucrades al moviment associatiu del poble, com són les falles, les festes o els moviments sindicals, i això que pensem que ens dona un valor afegit també. No podem acomiadar aquesta entrevista sense fer la pregunta obligatòria. El bipartidisme, podríem considerar-lo més que mort, ja després de veure els resultats de les últimes eleccions que han anat passant des de 2015, i cal preguntar en qui pactarà Compromís per l'Eliana de ser necessari per a governar l'Ajuntament? Nosaltres volem tindre la força suficient per a ser una força que equilibre el govern de progrés, d'esquerres, feminista, i òbviament qualsevol dreta estarà fora dels nostres pactes, perquè no podem pactar amb dretes extremistes, ni tampoc en persones que no poden assumir les nostres reivindicacions i el nostre full de ruta, que és el nostre programa. Ficaran algun tipus de línia vermella després d'haver estat 2 anys compartit govern amb el PSFB? Què és el que han après? Han decidit que ficaran algunes clàusules més grans que les que firmaren en l'acord del Virrei? Sí, bueno, l'experiència ja és un grau, i pensem que hem de deixar molt clar el què, després farem el com i després el qui. És una mena de botànic reflexat en l'Eliana. No podem continuar amb certes qüestions que no siguin exactament el que es firme. I n'hi ha coses que l'experiència també és un grau i et dona un bagatge i un aprenentatge. Isabel Montaner, candidata de Compromís per l'Eliana a l'alcaldia del municipi. Eliana, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, per haver contestat tan clarament totes les preguntes. A la gent que està a casa, els recordem que poden comprovar tot el programa electoral del qual hem estat parlant a la nostra pàgina web, on podran tornar a veure aquesta entrevista i a més descarregar-se el programa de Compromís per l'Eliana. També els recordem que demà tenim de nou una cita, serà a les 7:15 de la vesprada aproximadament, i parlarem amb Maria José Marco, del Partit Popular de l'Eliana.